Molt bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes totes en aquestes 8enes jornades d'educació infantil que celebram aquí a Menorca. Us vull presentar els membres de la taula perquè és un honor per nosaltres, tots els que hem organitzat aquestes jornades, tenint-los avui aquí, juntament amb els dos ponents que coneixereu a continuació. En primer lloc us voldria presentar en Rafael Maura, que és el cap de servei de formació contínua, i després en Vicenç Arnaiz, que en Vicenç el coneixeu ja tots, la mar de bé. I en primer lloc, en Vicenç us farà un petit parlament, després intervendré jo i tancarà la presentació en Rafael Maura. Vicenç, quan vulgui. Hola. Benvingudes i dos benvinguts per allà dalt. Jo crec que hem de començar agraint a totes les persones que fan possible que no ens trobem aquí. Començant sempre per la gent que no veiem ni veurem, que és la gent que ho mantenat, la gent que fa que els aparatos funcionin, que envia les convocatòries, que agafa els telèfons, que gestiona el que és imprescindible però que és invisible. I com que és d'educació infantil sabem que el que no es veu és el més important, per això són les primeres persones a qui hem d'agrair. Hem d'agrair especialment també a les companyes de CEI, que mai hi són i sempre hi són. Agrair, evidentment, al CEP, al Consell, a l'Ajuntament, que ha fet possible això, i sobretot agrair-vos a vosaltres que hi siguem. Les jornades sempre han estat la part més visible de l'educació infantil a Menorca. La part més visible perquè ens feim grosses, no es veiem tots, no es visualitzen tots. La festa grossa la feim cada dia, escoleta i escola. Les jornades sempre són una festa, però la festa grossa és la que feim cada dia a escola. El programa d'aquestes jornades té a veure amb una proposta que va sortir de l'Observatori de la Infància i Família de Menorca, que va voler posar damunt la taula una reflexió en el sentit de tot això que està passant a nivell econòmic i social, on esclata, on es pateix, és dins les famílies. Tota aquesta transformació cultural, tota aquesta reconversió de les realitats i relacions familiars, on es viu, on es gestionen, on es pateix i on es gaudeix, és dins les famílies. A l'educació infantil no sabem educar sense col·laborar amb les famílies. Per tant, ens havien de plantejar com escoltar i com ajudar les famílies amb aquest trànsit, amb trànsit en tots els sentits, aquestes dificultats i aquestes transformacions. Hauríem pogut fer de dues maneres, o parlar d'elles des de nosaltres, com fer tutories, com organitzar la participació, però ens va semblar que havíem de parlar d'elles directament d'elles, del que passa dins les cases. I des d'allà pensar, amb ulls de pare i de mare, que també ho som nosaltres, que li demanaríem a l'escoleta i a l'escola. Per això, la primera ponència la vam demanar en Miguel Zabalza, que ens digués què està passant pel món, pel món de les famílies i pel món de les escoles. És un transeunt del món. I vam centrar després dos punts. Un sobre la pobresa, les famílies que estan en situació de pobresa, que és una situació de famílies en les que no sabem massa què fer, no ens fan cap nosa, patim amb elles, patim per elles i no sabem què fer. I per això vam cercar algú, una Marta Caramés, que ens donés pistes de què fer. I l'altra dimensió que ens va semblar essencial és el que està passant en les relacions afectives dins les famílies. Quan els vincles familiars ja no vinculen, i vam trobar que havíem de parlar de separacions. Hauríem pogut parlar de moltes altres coses,
però havien de triar i van triar aquest. Les jornades mai han estat un lloc per tancar les coses, un lloc per obrir. I la proposta és que sortiguem d'aquí amb més finestres obertes, amb més camins per fer i amb més ganes de conèixer coses. Hi ha una part molt important que, si no la fessin, no tindrien sentit, que és les aportacions de companys i companyes de Menorca aquí, no? Que ocupen el dematí del dissabte en forma de comunicacions i que ja ens han rebut avui amb els panells penjats. Mireu-los, valen la pena. Parlen de coses senzilles, que són les coses essencials de l'escola. Dues coses de qüestió d'ordre. Una és que sempre procurant-se puntuals, i avui també, i demà també. Cada un que ajusti el seu horari en la mesura que pugui, no tothom hi pot ser sempre, no tothom pot arribar puntual, però sí que les jornades seguiran un ritme de puntualitat, i així ens n'hi ha millor tots. I s'altra una qüestió molt pràctica. Hi ha dos vàters que estan pensats, un per homes i altres per dones. Avui són tots per dones i homes. Però els quatre que som... ¿vale? Si no, seria absurd. Així que benvingudes i... Tens la paraula en Toni, en Rafael, perdó, en Caterina. Caterina. Bé, jo no seré tan eloqüent com en Vicenç, hem preparat des de l'equip del CEP unes paraules per dir-vos ara en aquest moment. I us volíem comentar que des del Centre de Formació del Professorat de Menorca volem estalonar i encoratjar totes aquelles iniciatives que promoguin la formació i actualització permanent, com aquesta de l'equip d'atenció primerenca, amb la finalitat de millorar l'educació en totes les etapes al llarg de la vida. Per això, nosaltres fem nostres els objectius d'aquestes jornades. En primer lloc, analitzar i comprendre les noves realitats culturals i socials, acompanyar les famílies en processos de canvi des de l'escola i repensar les organitzacions de centre que propiciïn la participació de totes les famílies. Són objectius prou importants i necessaris en aquests temps de canvis accelerats i de transformacions socials profundes, que poden arribar fins i tot a desconcentrar-nos i a ferir-nos en les nostres pròpies carns. Uns objectius que es poden fer extensius a totes les etapes de l'ensenyament, ja que vivim immersos en un món on les tradicions i els hàbits més arraigats conviuen en realitats emergents i noves exigències per incorporar aquestes novetats a la nostra tasca educativa. Aquesta reflexió l'hem de fer conjuntament, de forma participativa, a partir de la nostra realitat en crisi, per estar atents a les demandes que ens arriben als centres i a les necessitats que detectem, tant en els fiets com en les seves famílies. Sense una actitud formativa, i si ens limitem a reproduir uns models que han pogut ser adequats en el passat però que ja no responen a la complexitat del present que vivim, no serem capaços de respondre en els nombrosos reptes i a les dificultats que ens anem trobant pel camí, on els infants que necessiten més orientació i protecció són moltes vegades víctimes de situacions difícils o de greus mancances en el seu entorn social i familiar. La relació família-escola és imprescindible si volem una educació coherent i plena de sentit. Per tant, serà necessari observar i repensar les noves realitats familiars, evitant els prejudicis i ampliant els esquemes previs per incloure tot allò que realment està passant en el dia a dia de la societat i de l'escola, per a proposar un horitzó més just i solidari cap al qual ens tindrem que adreçar de manera col·laborativa. Quan una feina va quedant obsoleta degut al pas del temps, cal refer-la. Quan una realitat ens planteja dubtes, problemes, interrogants, dificultats de comprensió per poder actuar de manera adequada sobre ella, hem de repensar-la. Segur que la intervenció dels conferenciants i la presentació d'experiències i bones pràctiques que veurem demà ens ajudaran en aquest propòsit. Moltes gràcies a tots. Donant la paraula a en Rafael Maura. Sí, me sentiu bé parlant així? Sí. Bé, jo promet que intentaré no estendre'm més d'allò que és necessari
encara que m'agradaria parlar molt més. La veritat és que vos he de confessar que m'agradaria parlar molt més perquè tot aquest món de l'execució infantil avui en dia més que mai és un món fascinant. Com a cap de servei de formació contínua, per mi és un autèntic plaer que poder ser aquí a dia d'avui per obrir aquestes jornades i evidentment aquest és el moment de fer públics agraïments que en part ja ha fet en Vicenç, però que jo no vull deixar de fer des del Servei de Formació Contínua de la nostra direcció general. Per tant, agraïments a tot el col·lectiu de docents que fan feina des de fa molts anys a l'educació infantil, agraïments als Consell Insular, en els equips d'atenció primerenca i agraïments també per part nostra, sobretot, a l'equip pedagògic del CET de Menorca i en concret a dues persones, que són en Bep Cortés, que no sé exactament on està ara mateix, Bep, i també a la directora del CET de Menorca, en Caterina Antonio, que han fet possible la celebració d'aquestes jornades. I, evidentment, agraïment a tots vosaltres que avui, divendres a la baixa, sou aquí. Divendres a la baixa i esperem que també demà, dissabte de matí. Actualment podem assegurar que els fonaments del sistema educatiu d'aquest país es troben a l'educació infantil. Si el que volem és crear generacions de ciutadans que siguin actius, que siguin proactius, que siguin democràtics, que estiguin connectats els uns amb els altres i que estiguin connectats amb el seu entorn, evidentment hauran de dirigir la mirada educativa en primer lloc cap a l'etapa d'educació infantil. Però no hem d'oblidar que no sempre va ser així. Aquest mes de novembre fa 176 anys que es va publicar el reglament de les escoles públiques d'instrucció primària elemental que va elaborar Pablo Montesinos i que crec jo que va ser la llei educativa que ha estat més anys vigent en aquest país, perquè es va publicar en 1800 i pico i no es va derogar oficialment fins a l'any 1967. Més o menys com passen les lleis educatives actuals, i més o menys una cosa semblant a això. Aquest reglament que va publicar Pablo Montesinos constitueix la primera referència en la legislació a Espanya, el que en aquell moment es va conèixer com a pàrvulos i que ja admetia l'escolarització de nens menors de 6 anys. Més a prop en els temps, Ortega y Gasset va dir l'any 1936 que l'escola com a institució social i que crea tot país viu immersa o viu assura dins un aire social que exerceix una pressió molt més grossa damunt l'escola que l'aire pedagògic que es crea dins les parets de la pròpia escola. I deia Ortega y Gasset que només quan la cohesió entre l'aire social i l'aire pedagògic que es respira en una escola és una cohesió que se compassa, l'escola és bona. Ortega venia a dir que la pressió social i la pressió pedagògica s'han de compassar perquè l'escola sigui bona. Si no anem tan enrere, Ferran Ruiz Tarragó d'any 2011 va dir que l'escola moderna se va crear per educar, per orientar, per impulsar la vida d'infants, de nins, d'adolescents, però aquesta escola moderna varia molt més lentament que la societat que l'ha dissenyada i l'ha creada. I jo crec que tots esteu d'acord amb mi que si hi ha una etapa de l'educació que està molt propera a la societat i les famílies que conformen aquesta societat i el teixit social, aquesta etapa educativa que està tan a prop de societat i famílies és l'etapa d'educació infantil. I crec que la resta d'etapes de l'ensenyament han de prendre nota d'aquesta capacitat que tenen els mestres d'educació infantil d'estar a prop de les famílies i estar a prop de la societat que dona sentit a l'escola. Per tant, és una lliçó que molts de docents d'altres etapes han de tenir en compte i que han d'aprendre. Nosaltres mateixos, des del Servei de Formació Contínua, quan vam dissenyar l'any 2011 el Pla de Formació Permanent, que ara mateix està vigent, el Pla de Formació Permanent 2012-2016, vam pensar que la convocatòria de formació en centres havia de ser, ara més que mai, convocatòria de formació en centres i d'obertura a la comunitat educativa, perquè pensaven que aquelles formacions que un centre sol·licitava
un centre educatiu sol·licitava un centre de professors, que era una formació contextualitzada, via de ser una porta oberta a la participació de qualsevol de les parts que formen o que constitueixen allò que coneixem com a comunitat educativa. I fent un breu incís, enhorabona en el CET de Menorca i en el seu equip pedagògic per haver donat resposta enguany en aquest curs escolar a 32 sol·licituds de formació en centres, que ja vos he dit que s'han convertit en formacions en centres i d'obertura a la comunitat educativa. Educació infantil, més que cap altra etapa educativa, es fa viu i es du a la pràctica aquell refrany nigerià que diu que per educar un nen és necessària tota una tribu. Si ens acostem en els temps, en allò que és avui en dia l'educació infantil, també, i ho vull deixar damunt, vull llançar una idea damunt d'aquesta taula i damunt d'aquestes jornades, s'acosta el moment de reflexionar sobre quina ha de ser la relació que han de tenir l'educació infantil i les tecnologies d'informació i comunicació i com ser capaços de compassar allò que és una educació viva, una educació integral, amb els avantatges que ens ofereixen avui en dia les tecnologies de la informació i la comunicació. Però és una idea que deixo aquí damunt la taula i que suposo que tots en qualsevol moment haurem de pensar en ella, haurem de reflexionar i haurem d'intentar dur a la pràctica, perquè és una oportunitat que pens que hem d'aprofitar. Tots, crec que tots coincidim també en que el punt neuràlgic que avui en dia de l'educació infantil és el nen i que els docents que hi fan feina i que mirant cap a ells, allò que han de fer és fer d'acompanyants i d'observadors d'aquest aprenentatge, d'aquesta educació i fer-los també de guia. Per tant, facem cas a Caroline Coase quan va dir que els nens, allò que realment necessiten, són models a seguir més que crítics. Per això aquestes jornades, que són una oportunitat de trobada entre docents, entre famílies, entre entitats socials, entre ajuntaments o treballadors d'ajuntament, ens poden ajudar a compartir, a crear, a aprendre d'aquests models a partir d'un fet comú, pensant nosaltres o pensant jo, que és l'educació integral dels vostres fills, de les vostres filles, dels nostres alumnes. I aquestes jornades no són el final de cap camí, aquestes jornades són una etapa del camí, perquè des d'aquí, des d'aquesta taula, vos vull convidar a participar, a continuar aquest itinerari formatiu del qual formen part d'aquestes jornades, i vos vull convidar a participar a les properes jornades d'educació infantil, que es diuen precisament jornades d'educació infantil, construint una nova mirada i que tindran lloc a l'illa de Mallorca, exactament el divendres 27 i el dissabte 28 de març de l'any 2015. Aquestes jornades, que com vos dic, es diran construint una nova mirada, constituint una nova activitat formativa a la qual podreu participar o bé presencialment o bé a través de videoconferència i la publicació de l'activitat i el procediment per donar-s'hi d'alta s'obriran el mes de febrer. Per tant, vos convido que estigueu atents a la plana web de CET de Menorca, a la plana web del Servei de Formació Contínua, perquè aquest 27, divendres 27 i dissabte 28 de març puguem comptar amb tots vosaltres en aquestes jornades d'educació infantil. I ja, per anar acabant i intentant ser tan breu com via promes que intentaria ser, m'agradaria citar a Doris Malaguzzi quan va dir que el nen té 100 llenguatges, 100 mans, 100 pensaments, 100 formes de pensar, de jugar i de parlar, 100, sempre 100, formes d'escoltar, de sorprendre, d'estimar, 100 alegries per cantar i entendre. Com a adults, tots nosaltres que som, des de la figura de pares i mares que alguns sou, perquè jo encara no ho som, des de la figura de docents com molts de nosaltres som, preparem no 100, sinó moltes més respostes en aquestes 100 maneres de fer-ho tot que té un infant. Passem feina en aquest sentit, en tenim moltes respostes a les maneres que té d'entendre el món un infant de 0 a 6 anys. En definitiva, allò que penso que els centres de professorat, el Servei de Formació Contínua, han de fer cara a l'educació infantil és
recolzar, mimar, donar importància, valorar els infants, valorar els docents que fan feina en aquesta etapa d'educació i cuidar-los en tot allò que ens sigui possible, perquè pensam que en les seves mans, més que mai, tenen el nostre futur i el futur de la nostra societat. I el partit se juga des de fa uns anys a l'etapa d'infantil de 0 a 6 anys. Per tant, donem eines perquè tot allò que feis cada dia a les vostres aules tingui un valor afegit, cobri sentit i ens permeti fer cada dia millors els nostres nens, els nostres fills, i cada dia millors els nostres alumnes. I de part de la nostra direcció general, de part d'aquest servei, simplement gràcies per estar aquí, divendres a la baixa, espero que qualque dia que vengui a Menorca no me toqui venir per feina, sinó que me toqui venir per gaudir de la vostra illa, i simplement que si esteu aquí també esperam tenir-vos a les jornades que farem el mes de març, bé presencialment a Mallorca, bé a través de videoconferència. Moltes gràcies i gaudiu d'aquestes jornades. Bueno, a continuació, en Vicenç presentarà en el primer ponent d'avui que vespre i bueno, esperem que disfruteu molt avui i demà i que sigui profitós això que estem fent avui aquí. Moltes gràcies.